Molt bé, doncs ja podeu entrar i comencem. I fem sessió normal. Què dius? Llavors, com sempre, comenceu pel 0-0 i aneu traient la copa negra i el full. Un panel de tast és un grup de persones, en aquest cas de tastadors, que tenen els sentits del tast, de l'olfacte, del gust i visual, doncs idonis per poder avaluar sensorialment un producte, en aquest cas un vi, i que reben un entrenament específic per tastar aquest producte a base de referències que preparem nosaltres. Bé, com a enòloga ens va arribar la formació que es creava aquest panell. Llavors, bé, vaig tenir la inquietud de presentar-m'hi, no? Va ser un procés llarg, ens van fer proves durant molts mesos i al final, de tota la gent que ens vam presentar, doncs vam sortir uns que havíem superat les proves i vaig sortir escollida. Doncs va ser una mica engrescador, no? Perquè a mi sempre m'ha interessat molt el tema dels vins i conèixer altres formes d'elaborar, conèixer una mica tot el que és els diferents vins que s'elaboren a Catalunya. Llavors, com que jo soc del Priorat, tenia molt de costum de catar els vins del Priorat i tenia molt apamat aquest tema. Però necessitava també, tenia la inquietud de conèixer altres coses i amb el panell se'ns va brindar l'oportunitat de que es poguessin catar vins de tot Catalunya. A mi en aquell moment el que m'interessava era, jo vinc del món de la sommelleria, intentem tastar sempre en positiu. També havia fet enologia i tinc també la part de tast més analític i el més hedonístic, diguéssim, però m'interessava aprendre un mètode, analític en aquest cas, sense estar influenciat per gustos personals, sinó un mètode de tast analític, que és el que volien imposar en aquest panell. I per això em vaig apuntar per aprendre aquest mètode. Sí, els tastadors és la nostra maquinària, és la nostra eina d'anàlisi. Llavors, els tastadors, a part de la selecció inicial, ells mensualment tenen un entrenament on es repassen conceptes, se'ls hi posen nous vins, de formació cada mes. I llavors, cada any, després d'una parada tècnica, perquè estem parlant de professionals del sector del vi, llavors aquí entre la verema i les vacances d'estiu es fa una parada llarga d'uns 3-4 mesos. Llavors, clar, quan tornen, han estat molt temps sense tastar. Llavors, aquí s'aprofita per fer un reentrenament inicial, com partint de zero, i després cada any es fan unes proves de qualificació. Aquí, amb aquestes proves, podem distingir estadísticament si un tastador es desvia molt del grup o va amb el grup, o els problemes que pugui tindre ell mateix en determinats paràmetres. Bàsicament s'ha de tenir els sentits desenvolupats per identificar certs paràmetres, sobretot els olfactius, podríem dir que són més complicats, però també els gustatius i saber diferenciar entre una cosa i una altra. Molta concentració i tindre els sentits molt desperts i sempre intentar projectar, perquè el que tens a la copa moltes vegades són vins que encara no estan acabats i has de projectar com serà aquell vi i quines característiques compleix. El que fem nosaltres és descriure el producte. Descrivim el producte amb paràmetres objectius. Concretament, mirem si té defectes, això sí, i després mirem paràmetres quantitatius, és a dir, que es puguin valorar amb una escala de 0 a 10, i després paràmetres qualitatius. En total, avaluem uns 70 paràmetres que són olfactius, olfactogustatius, és a dir, que inclou la retronasal, gustatius i visuals. Llavors, donem un perfil del que seria el vi
i llavors l'entitat que se n'encarrega de comprovar si compleix o no compleix els plecs de condicions doncs té tota la informació necessària per poder fer-ho. Hem après a posar-nos d'acord a l'hora d'escriure un vi, d'escriure'l tots de la mateixa manera, no? I que quan diem que un vi és molt aromàtic, té aroma 5, doncs que tots, les 30 persones, estiguem d'acord que té aquell aroma o que té aquell aroma en concret, no? Si en un vi hi ha notes de rosa, que tothom estigui d'acord que aquestes notes de rosa hi són. Que no un digui una cosa i una altra cosa i quedi així difuminat, no? Que hi hagi un acord a l'hora de trobar aromes en els vins i ha anat bé per calibrar i jo sé que quan vinc aquí doncs he de tastar els vins seguint uns paràmetres i amb un paladar que tots tenim calibrats per mesurar aquests vins. El perfil dels tastadors i tastadores que tenim ara és quasi tots són enòlegs o sommeliers o enginyers agrònoms. Per què? Perquè vam partir d'aquest sector de població al començament de tot. Però no té per què ser. El perfil del tastador seria una persona que tingués capacitats, que tingués ben desenvolupades les capacitats sensorials. Nosaltres no sabem quins vins tastem, però després de vegades ho comentem amb els companys a veure què hem trobat amb certs vins, encara que no sapiguem quins són. Llavors el que fem nosaltres és una primera cata, on es fa la part olfactiva i és amb la copa negra, vull dir, nosaltres no sabem ni quin tipus de vi ni la procedència, és un tas a cegues. I llavors ja tenim una segona fase visual on sí que tenim una copa on podem analitzar visualment quines són les característiques d'aquest vi. Sí que és cert que hi ha gent que neix amb sentits més desenvolupats que els altres, però jo crec que tot el que és aplicació dels sentits es pot educar, els sentits s'eduquen. Tots tenim una mica atrofiats, no? Ens costa, quan anem caminant o estem en un determinat lloc, identificar certes aromes. De vegades no el trobem què és, ens diuen, i quan ens ho diuen diem, ostres, doncs sí, és això, no? Sobretot és una cosa que ja la tinc molt innata, sempre he tingut molta inquietud per les olors i a mi hi ha olors que em molesten i hi ha moltes olors que són molt agradables. És una cosa que jo sempre m'he fixat amb les olors i el gust de les coses, no? Perquè al final també és el paladar el que treballem aquí. Nosaltres ara actualment, a dia d'avui, tenim 27 tastadors. Vam començar el 2015-2016, es va convocar a tots els tastadors que hi havia llavors en les denominacions d'origen, més el Col·legi i Associació d'Enòlegs, també l'Associació de Sommeliers de Catalunya i en general a tots els professionals del sector que podien estar interessats. Llavors, en una primera reunió hi havia potser unes 110-116 persones que se'ls van fer uns tests per veure si donaven el perfil idoni per ser tastadors. Llavors, els que van passar aquest test es van sotmetre a unes proves de selecció, unes proves que van durar 2 mesos, perquè primer van ser entrenats i després va haver-hi les proves purament dites. Nosaltres ens vam quedar amb els 31 millors, vull dir amb els 31 que havien donat la millor puntuació, amb les millors puntuacions que van tenir. Van ser unes proves una mica de selecció dures, perquè clar, havíem de tindre el nas i el tast molt entrenat i molt treballat i molt contenta de formar part d'aquest projecte, perquè és un aprenentatge diari, tot i que el que estem fent és una tasca molt important de caracterització dels vins que es fan a Catalunya, perquè hi ha molts vins i moltes referències i cada zona té la seva particularitat i la seva identitat. I aquí tenim l'oportunitat de donar-li valor a aquest fet. De tots els paràmetres que avaluem, primer que tot fem unes referències amb les quals entrenem els tastadors. Llavors, per exemple, en afruitat nosaltres fem referències en 4 punts de l'escala de la família afruitats. Llavors, els tastadors, quan avaluen un vi i troben que hi ha afruitat, ells tenen l'escala per dir si és un 3 o si és un 4. I tots, en principi, estan entrenats perquè diguin la mateixa puntuació.
Llavors, a més d'això, en els afruitats doncs, nosaltres mirem si aquesta fruita doncs, és maduixa, o és cirera, o és préssec, o és poma, o és cítrics. Llavors, aquest tipus de fruites que són més puntuals i més específiques, diem si són o no hi són, presència o absència. I d'aquesta manera queda una fotografia, com si diguéssim, del que hi ha en aquests vins. Algú ha trobat que era oxidat. Jo he posat una mica oxidat i per mi he notat una mica de tap. Almenys m'ha donat la sensació de tap el que tenia jo. Sí. Bueno, hi ha alguns defectes en el vi, i el que intentem doncs, és buscar les virtuts dels vins. Si hi ha algun defecte present, doncs és una cosa de consens, no és una cosa que detecti una persona i l'altra no. És un grup molt ampli, som bons tastadors, perquè això ho hem demostrat amb les proves que hem anat fent, i llavors el que fem és unificar criteris. Ningú sap quina és l'opinió i llavors el cap de panel és el que agafa els resultats i els interpreta. Una de les tasques més difícils que ens hem trobat és justament això, o sigui, passar de tots els adjectius, de tots els descriptors utilitzats en els plecs de condicions dels productes, que moltes vegades també són els que hi ha en les etiquetes del vi, com per exemple elegant, xispejant, hi havia corpulent, franc també estava molt utilitzat. Tots aquests conceptes són conceptes que no són objectius i que no es poden objectivar. Llavors, una feina de les més difícils que hem tingut és classificar i redefinir tots aquests termes perquè puguin ser analitzables. Encara que no sapiguem què tastem, personalment em dona una idea global dels vins que s'estan realitzant en tot el territori. Bàsicament ens centrem en el català, encara que també poden venir vins de fora. Jo vaig entrar al món del vi molt tard, tenia 30 anys ja, venia del món de la química i vaig començar a estudiar sommelleria. I ja em vaig donar compte que el tercer mes vaig estar a punt de plegar perquè els altres companys venien tots de treballar en restaurants, trobava molts aromes, molts registres, fèiem descripcions molt acurades i jo no trobava que era un vi vermell, negre, que tenia fruits vermells i una mica d'alcohol. I vaig estar a punt de plegar i em van convèncer perquè comencés a treballar en el món del vi. En aquell moment vaig començar a treballar a la Vinya del Senyor, que és un bar de vins que hi ha a Barcelona, Santa Maria del Mar, i clar, allà cada dia obríem 30 o 40 ampolles i evidentment les oloràvem i les tastàvem. I a partir d'aquí és quan em vaig donar compte que el que em feia falta era purament entrenar i recordar, però bàsicament és entrenar i ja està. Sí, jo estic molt contenta. De fet, ja són molts anys i aquí estem i tirant endavant. I que segueixi endavant, perquè avui dia ara també ja ens entren projectes xulos de caracterització de noves varietats que s'estan recuperant. Vull dir, únicament no és identificar vins que hi hagin al mercat, sinó que ja estem utilitzant el panell per a altres tasques d'identificació de varietats. Hem hagut de tenir paciència. Sí, de fet, els primers anys primer van ser uns mesos llargs de qualificació i després, potser un parell d'anys, hem estat creant nosaltres mateixos les bases i aquest temps ha sigut llarg i dur perquè veníem aquí un cop a la setmana i sense remunerar, com si diguéssim, no? I llavors hem hagut de posar molta implicació personal. I ara s'ha regularitzat una mica des de fa un any i ara, com a mínim, ja està... Clar, jo vinc de lluny. Jo faig, aquí, gairebé 200 quilòmetres cada vegada que vinc, no? I al principi, és un esforç, perquè et fa il·lusió participar en aquest projecte, però després, al final, vols que això estigui recompensat, no? I sí, estic content de ser membre del panell. Això va ser un gran repte que al començament de tot no sabíem si ens en sortiríem o no, perquè teníem els plecs de condicions i ho havíem de fer i vam treballar molt amb tant l'equip tècnic com amb els tastadors, que també van posar molt bona voluntat. De fet, estic molt contenta dels tastadors perquè dels 31 que vam començar el 2015, actualment estem en 27, és a dir, hem tingut 4 baixes, és a dir, que ells també han respost molt bé a tot aquest projecte. I, clar, haver partit de zero i haver aconseguit acreditar un mètode propi que englobi tants vins, o sigui, tot tipus de vins, i
tan complert que amb tots els paràmetres que avaluem, doncs sí, jo crec que podem estar orgullosos tots de tenir-ho aquí i d'haver-ho fet bé.